Anem en directe a Barcelona. D'aquí a mitja hora comença la cerimònia d'entrega dels Premis Gaudí, que enguany tenen com a protagonista Incerta Glòria, la pel·lícula del director mallorquí Agustí Villaronga. Jordi Julià, hi ha nervis? Bon vespre, Virgínia. Molts nervis, més que res perquè és la pel·lícula més nominada, 16 nominacions, bàsicament amb les categories més importants, millor director, millor actriu, millor pel·lícula, i lògicament competeix amb un gran tità de la nit, que és Estiu 1993, que té 14 nominacions. Les dues pel·lícules són, com diem, les més preparades per a ser la gran pel·lícula d'aquesta nit en especial aquí a l'Auditori del Fòrum de Barcelona. Per aquesta catifa vermella encara no ha passat Agustí Villaronga, tampoc l'equip d'Agustí Villaronga, però sí que ha passat l'actriu de la pel·lícula, ja és Núria Prims. Precisament aquest matí, en conversa amb IB3 Notícies, en una entrevista que hem tingut a la seva casa a Barcelona, Agustí Villaronga ens deia que li feia molta il·lusió, especialment molta il·lusió i ganes, especialment aconseguir aquest premi per a Núria Prims, una actriu que, segons ell, s'ha volcat totalment amb el projecte d'Incerta Glòria. Hem parlat amb ella i ens ha comentat com se sent ara mateix aquí a la catifa vermella. Sí, ell té una intuïció i la va seguir i la va encertar, perquè jo sempre he volgut treballar amb ell, o sigui, jo crec que havia de ser així, no ho sé. Televisió Balears, visca Menorca, que ho sapigueu. A tothom li fa il·lusió guanyar, és evident, però tots, jo crec que aquest any s'estan presentant pel·lis i projectes molt macos i feina molt ben feta, i la llàstima és que només hi hagi un premi. Aquesta gala serà una gala molt reivindicativa, especialment pel tema de la política catalana. Això ja ho estem veient aquí, en aquesta catifa vermella. Però una curiositat que s'acaba de produir fa un instant. Hem parlat amb Joan Pere, un dels actors de la pel·lícula del curtmetratge mallorquí Budi and Budi, que opta als Premis Goya, i ens ha donat un missatge per als autors. Ens ha dit que està molt content d'aquesta nominació i que creu molt amb el futur d'aquests creadors de les illes. Estic nominat als Goya, per l'amor de Déu, amb una història, amb uns nanos extraordinaris de les illes, de ses illes, d'un encant de persones i una història guapíssima. Vaig fer allà unes coses que em van anar dient ells, llavors ells van fer el dibuix de Budi and Budi, i estic nominat als Goya, una cosa extraordinària. Ja ho veieu, molta activitat aquí en aquesta catifa vermella, estan passant tots els actors de totes les categories, també els directors, molta expectació per part dels mitjans de comunicació, i lògicament IB3 Televisió és present també en aquesta gala, una gala molt especial. Seguirem què passa amb els premis per a la pel·lícula d'Agustí Villaronga, veurem si aconsegueix aquests premis tan esperats, com ens deia avui en una entrevista per a IB3 Televisió. Ho podreu seguir demà a l'informatiu d'IB3, veureu la crònica completa, i aquesta nit, mitjançant el portal web d'ib3noticies.com, sabreu a l'instant tots els guardons. Ho veurem aquí, a IB3.